Voldria ensenyar-vos l'existència d'aquest tipus de bossa, que jo no utilitzo, però que existeixen i poden tenir una utilitat futura. Aquest tipus de bossa és una bandolera. Es posen damunt les cremalleres i butxaques. Pots posar el que vulguis. Documentació. Però la funció principal, que és la que us vull ensenyar, és que disposen d'obertura ràpida. En el moment que requereix, s'obre l'arc.